I amb l'arribada de la calor, la denominació d'origen xufa de València es prepara per a encetar una nova temporada i s'espera superar, Àngel Hernández, els 40 milions de litres d'orxata consumits l'any passat. Sí, la previsió d'enguany és arribar als 45 milions de litres d'orxata a partir de 5 milions de quilos de xufa, com la que està ja en estos sacs. Esta, per exemple, esta que veuen, ha passat ja per el procés de triatge i està a punt per a comercialitzar-la als artesans o a la indústria. Abans d'arribar així, ha estat cultivant-se 8 o 10 mesos al camp i després ha passat pel procés d'assecat. Amb aquest motocultor que veuen, el que es fa és remoure el producte. D'esta fase de la producció depèn en bona part la qualitat final de la xufa. La denominació d'origen controla tot aquest procés, cada partida té el seu número de control i al remat, què és el que tenim? Tenim l'orxata, aquesta beguda refrescant i energètica. Dels fartons parlarem un altre dia.